Avui dia, comunicar-nos és més fàcil que mai, sense importar la distància, el clima o l'orografia del territori. Però durant la primera meitat del segle XIX, fer arribar missatges d'un punt a l'altre no era tan fàcil, almenys fins a l'aparició de la telegrafia òptica, una tecnologia fugaç però revolucionària de la que el Pla de l'Estany en guarda testimoni. A més, gràcies a la digitalització d'elements com la Torre de Fallines, a Vilademuls, podem reconstruir com era una de les infraestructures de comunicació més desconegudes de casa nostra. El nostre recorregut d'avui ens porta fins a Vilademuls, en concret fins al terme de Vilafreser, un dels 12 pobles que conformen aquest extens municipi de més de 60 quilòmetres quadrats. El seu paisatge és singular i equilibrat i cadascun dels pobles ha sabut conservar l'encant i l'essència de la seva creació, amb un equilibri interessant i necessari entre nuclis de població, activitat humana, camps de conreu i zones boscoses. És interessant perdre's pels seus racons i senders i descobrir la intimitat de cadascun dels seus pobles, les restes de l'antic castell de Vilademuls, les esglésies que coronen els diferents nuclis, enclavaments curiosos com la Torre de Sant Marçal, entre d'altres. Un indret per recuperar la pau perduda i retrobar-se amb la natura i l'autèntic món rural que tantes vegades s'ha reivindicat amb un bon nombre d'allotjaments que faciliten fer-hi una estada. El nucli que trobem més al sud de Vilademuls és Vilafreser i dins aquest terme, a tocar de la carretera nacional 2, descobrim un trencall que ens porta de dret als peus de la torre de telegrafia òptica de Fallines, l'element protagonista d'aquest programa, situat en un petit turó que s'albira des de la mateixa carretera. Però comencem pel principi i per fer-ho ens hem de situar a mitjans del segle XIX, en concret a l'any 1844, quan es va començar a establir per fases la xarxa de telegrafia òptica a l'estat espanyol, un sistema eminentment visual que permetia enviar missatges encriptats al llarg de bona part del territori peninsular, reproduint símbols que generaven i reproduïen d'una torre a una altra a través d'uns mecanismes situats a la part superior d'edificacions creades expressament per a aquesta funció. Es van desenvolupar i planificar dues xarxes, una de militar i una de civil, a partir del testimoni de França, on aquest sistema ja operava des de finals del segle XVIII. Les primeres que es van idear són les civils i eren les que servien per enviar missatges governamentals, correus, també temes de problemes d'ordre públic. En canvi, les militars es van crear només a País Basc i Catalunya, que era quan hi havia les guerres carlines, i es van crear molt més ràpidament per simplement controlar el territori, per saber on els atacaven, on no els atacaven, i era una manera de tenir el territori controlat i enviar tropes de reforç. La Torre de Fallines formava part de la xarxa civil, que tenia 3 línies amb epicentre a Madrid. El ramal que passava pel Pla de l'Estany, en concret, era el més llarg i unia la capital estatal amb la Jonquera, passant per València i Barcelona, amb un sistema que incloïa només en aquest trajecte fins a 85 torres, totes iguals, planificades i situades estratègicament. Planta quadrada de 5-6 metres de cantó, parets gruixudes atalussades a la part baixa, que és on hi havia els dormitoris, i amb espitlleres per defensar-se. La porta estava en el primer pis, i es pujava amb una escala de fusta que la retiraven perquè ningú els ataqués. En el primer pis és on hi havia el menjador, on hi havia la zona de viure, i en el segon pis hi havia els aparells per fer les senyals, per controlar les senyals, que l'aparell de senyal estava a la coberta plana. La diferència dels militars a les civils era que les civils tenien planta baixa i 2 pisos i les militars tenien planta baixa i un sol pis. Els d'un sol pis ho feien tot. Això va sortir un decret el 1844 que donava unes pautes generals per establir on posar les torres. En primer lloc, tenia de ser llocs elevats que controlessin el territori. La distància entre torres havia de ser de 2 a 3 llegües, que una llegua era
el que normalment podia caminar una persona, 4 o 5 quilòmetres. Per tant, de 2 a 3 llegües són 10 o 15 quilòmetres. Però sempre estaven condicionades al tema geogràfic. Si hi havia rius, si hi havia muntanyes, si hi havia vaguades, zones on hi hagués boira, o sigui, tot això s'havia de controlar, perquè era òptica i només funcionava durant el dia. Si bé la línia que ens ocupa és la que unia Madrid amb la frontera francesa, hi havia 2 ramals més, Madrid-Irún, el primer que es va establir, i Madrid-Cadis, tots dos conformats per més de 50 torres de telegrafia òptica civils, constituint una autèntica i efectiva xarxa de comunicacions. Una xarxa amb 3 línies radials que venien de Madrid, o sigui, controlaven les fronteres per 2 punts, i Cadis, que era per on venien els vaixells d'Amèrica. Així com es van planificar les ubicacions, també es va tenir molta cura en la definició del sistema de codis i operatiu de funcionament, tenint en compte aspectes com la seguretat de les comunicacions, la importància dels missatges que es comunicaven d'un punt a l'altre o les limitacions climatològiques que podien restar visibilitat o fer impossible la transmissió en algun tram. Simplement eren missatges governamentals, o si hi havia algun lloc on hi havia revoltes, explicar que hi havia revoltes allà, o un missatge concret que s'enviava moltes vegades, aquest és concret, és que s'han sortit o s'han fugat presoners d'una presó. Tot el missatge s'anava rebotant de torre en torre, però què passa? Que tu podies enviar un missatge des de la Jonquera que arribés a Madrid i es podria, per interès, repartir fins a Irún i fins a Cadis. Per tant, a les 196 torres que composaven les 3 línies. De fet, es van crear escoles de formació dels torrers, les persones encarregades de cada estació, un manual d'instrucció i un diccionari de codis al que tenien accés comptades persones per evitar filtracions o manipulacions de la informació. El sistema ideat va ser molt acurat. Va ser, diguem, molt ben estudiat. L'aparell que feia les senyals establia uns símbols, és uns símbols que estan numerats del 0 al 9, i 2 lletres, la M i la X, que servien per a altres coses. Llavors l'aparell era com una persiana de lames, a la qual li faltaven algunes lames, una sí, una no, una sí, una no. Llavors, en la part central, que estava buida, havia un aparell que pujava i baixava. Al pujar i baixar te deia si era el 0, si era l'1, si era el 2, si era el 3, depèn en quina posició de la lama estigués posat. Per tant, els missatges que s'enviaven estaven encriptats perquè no eren lletres, eren números. I cada número tenia cada paraula, frase o numeral tenia un número concret. Llavors hi havia uns llibres de còdics que el que s'enviaven eren els números, la numeració. Per tant, el que després desxifrava el còdic ho feia amb el llibre de codis a davant i sabia que aquella numeració que li havien enviat, quina frase o quina paraula era. Malgrat les evidents limitacions del sistema, era efectiu i va suposar una enorme millora respecte a les possibilitats que hi havia fins llavors, en què la transmissió de missatges es feia a peu o a cavall. Es podien fer comunicacions i missatges d'una punta a l'altra del territori, i molt ràpidament. S'ha calculat o s'ha estudiat que més o menys els missatges anaven a 300 km l'hora. Per posar un exemple real, un dels fills que va tenir la reina va néixer a les 11:30 del matí i a Burgos, això està documentat, a Burgos va arribar el missatge a la 1 del migdia, des de Madrid. Això vol dir que els missatges, si estaven ben fets, eren molt ràpids. Sí que és cert que el sistema va estar actiu durant poc temps. El desplegament es va iniciar, com dèiem, el 1844 i el 1851, tot just quan es va completar la xarxa fins a la Jonquera, ja es va abandonar progressivament en favor de la telegrafia elèctrica, que superava moltes de les mancances d'aquest sistema pioner. És per això que algunes torres civils només van estar operatives en proves i mai van arribar a transmetre cap missatge oficial. Perquè en aquell moment s'estaven fent proves amb el telègraf elèctric, en clau Morse, i començava a funcionar molt bé, era més ràpid, i com que les torres de telegrafia òptica eren òptiques, només podien emetre durant el dia, i dies clars que no tinguessin boira, ni plujós, ni que no impedís la visió, doncs van quedar totalment obsoletes.
També és cert, però, que algunes torres van tenir una vida més llarga vinculades a usos estratègics en conflictes armats, sobretot a la província de Girona. De fet, bona part de les construccions civils van exercir un paper clau en passar a integrar-se a la xarxa de telegrafia militar catalana durant les guerres carlines en la línia Barcelona-la Jonquera. Per raons evidents, el funcionament i l'estructura era equivalent a totes les torres civils que seguien el disseny del coronel José María Macé, i la torre de telegrafia òptica de Fallines no era una excepció. Com hem dit, formava part del ramal que arribava a la Jonquera creuant Catalunya. Aquesta de Fallines, a Vilafreser, al terme municipal de Vilademuls, és una línia, és la línia general espanyola i que ve del ramal que ve de Barcelona. Aquesta agafava les senyals des de la banda de Celrà i s'anava fins a la Jonquera, passant per Orriols, Figueres, etc. Diuen que el 1848 va començar a funcionar, encara que ho va fer en comptades ocasions, perquè de seguit, com hem dit, va entrar en funcionament la línia elèctrica. Mentre va estar en funcionament, s'hi va destinar un cos de guàrdia permanent que havia de vigilar constantment si arribava una transmissió per traspassar-la. En aquestes torres hi havia 3 o 4 persones, que eren els torrers, que es deia, que eren els que enviaven els missatges. Rebien el missatge de la torre anterior, en aquest cas de la de Celrà, i la transmetien cap a la banda d'Orriols. Segons sembla, pels vols de 1855 i fins a 1859, les torres de telegrafia òptica de la província de Girona jugarien encara un paper estratègic en les guerres carlines, fet que explicaria algunes transformacions que es detecten a la torre de Fallines, com l'obertura de nombroses espitlleres o indicis que farien suposar la creació d'un fossat per millorar la defensa del costat més feble. Per cert, i com a curiositat, actualment a la part superior de la torre hi trobem un punt geodèsic, una de les moltes senyals que hi ha al món amb informació precisa d'ubicació que s'utilitzen en la creació de mapes topogràfics. Malgrat que la torre de telegrafia òptica de Fallines conserva bona part de l'estructura de l'edifici, el mecanisme s'ha perdut completament. De fet, en la majoria de casos van ser desmantellats en caure en desús, cosa que fa difícil imaginar com era aquesta torre mentre era operativa. Però gràcies al projecte de digitalització que ha impulsat el Consell Comarcal del Pla de l'Estany dins el projecte Natura, Cultura i Intel·ligència en xarxa al Pla de l'Estany, aquest enclavament torna a tenir vida, almenys en la virtualitat. Després d'un treball documental previ, l'empresa Culturània ha creat una animació tridimensional que retorna a la torre l'aspecte que deuria tenir a mitjans del segle XIX. Prèviament una documentació a nivell de reportatge fotogràfic, també hem pogut recuperar documentació d'arxiu, també ens hem pogut veure o analitzar com podia haver estat aquesta torre, perquè realment aquí la dificultat és que està no en ruïnes, però sí que realment li falten moltes parts i aquí havíem de jugar molt més amb la reconstrucció. Gran part de la informació ha vingut també del Consell Comarcal, que ens ha ajudat en aquest sentit, perquè ells prèviament ja havien realitzat una sèrie de projectes com la senyalització. De les torres telegràfiques ara es comença a conèixer molt més i arreu de Catalunya. I això ens ha servit també per veure altres exemples i fer el mètode comparatiu, com podrien haver estat. Ens ha ajudat a fer la reconstrucció en 3D, tenir altres exemples d'altres indrets. Al mateix Pla de l'Estany es coneixen altres torres, com pot ser la del Ginestar, que també hem treballat en aquest sentit, però bàsicament aquí la documentació ha quedat en això, en fotografia antiga o dibuix, inclús dibuix tècnic que també hem pogut recuperar, i altres torres existents que s'han pogut recuperar, s'han pogut restaurar, i és aquí on hem fet una mica a nivell de la reconstrucció en 3D, suportant-nos en aquests materials. En aquest cas també l'hem pogut fer en moviment, incloure-la en un context de paisatge com és aquest concret que ens trobem aquí, en aquest pas elevat, per donar aquesta sensació de la funcionalitat que tenien aquestes torres, que havien d'estar en un lloc visible per comunicar-se amb les altres torres telegràfiques, i en aquesta reproducció és el que hem intentat fer, que poder-la veure en totes les cares, i és aquest element rotatiu
prèviament fer la reconstrucció de la torre, però després donar-li aquest moviment i donar aquesta sensació de dinamisme, no? I de veure-la en totes les perspectives. Molt aviat els visitants de la Torre de Fallines trobaran un codi QR a les immediacions de l'edifici que els permetrà veure aquesta animació i comprendre millor la naturalesa, característiques i usos de l'edifici. També es podrà visualitzar des de qualsevol lloc i en qualsevol moment gràcies a l'aplicatiu InRouting, un recurs de promoció del territori amb els enclavaments més destacats de la província de Girona que entrarà en funcionament aquest 2022. Si bé la Torre de Fallines, almenys en el moment inicial, es va integrar a la xarxa de telegrafia òptica civil, a Sant Miquel de Campmajor trobem les restes de la Torre de Can Ginestà, en aquest cas integrada a la línia militar Girona-Vic, per Olot. Malgrat que es troba parcialment enrunada, s'hi poden veure clarament les espitlleres, el fossat i una obertura que probablement era la porta d'accés elevada. Properament dedicarem un capítol d'aquesta sèrie a conèixer amb més profunditat aquest enclavament, usos i curiositats d'aquest sistema de comunicació que també va servir per a usos militars, sobretot durant les guerres carlines. A banda de la Torre de Telegrafia Òptica Civil de Fallines i la Torre Militar de Can Ginestà, al Pla de l'Estany hi havia hagut encara dues torres més corresponents, com la de Sant Miquel de Campmajor a la línia militar Girona-Vic per Olot. Avui dia aquestes dues torres estan completament desaparegudes, però consten en documents i van operar fins al 1862, quan es van desmantellar definitivament tota la xarxa òptica catalana. Una era allà a Cornellà del Terri, al Puig Coromines, que d'aquesta actualment ja no queda res. Segons el president del Col·legi de Telecomunicacions de Catalunya, un pagès li va dir en el seu moment que moltes d'aquelles pedres d'aquella torre estaven a les cases dels veïns. I la que no sabem exactament on és, perquè hi ha autors que diuen que podia estar en el Museu d'Arder de Banyoles, i altres que diuen que podia estar en el Puig de Sant Martirià. Com eren militars i eren edificacions provisionals, que després es van tirar a terra, doncs no queda clar en quin punt va estar. Tot i que aquest va ser un sistema efímer, és més important del que aparenta, ja que va assentar les bases de les comunicacions futures a llarga distància. L'oblit generalitzat, però, ha fet que bona part s'hagin perdut o es trobin en un grau de degradació molt elevat. Cal pensar que aquestes torres van ser una fita de l'enginyeria d'aquella època, perquè això de transmetre uns missatges a distància no era gens comú, no era fàcil, i aquí es va aconseguir. També tenen una estructura singular que no es va fer enlloc més, vull dir, es van dissenyar d'aquesta manera, a tot arreu. Jo penso que el valor que tenen aquestes construccions és un valor històric, encara que d'alguna manera varen tenir poca importància en aquells moments, val a dir que és una mica com la prehistòria de les comunicacions. Avui dia tots coneixem els telèfons mòbils, internets, i en aquells anys que no existia res en tot això, varen ser les beceroles del que coneixem avui dia. Per tant, el valor que crec que tenen aquestes construccions és aquest valor històric i per això val la pena, diguéssim, de preservar-les. Si bé no hi ha cap de les rutes de senderisme i BTT que passi prop de Vilafreser, sí que transcorre per aquest territori una etapa del conegut Camí de Sant Jaume que mena fins a la catedral de Santiago de Compostela, a Galícia. El tram que passa per la comarca del Pla de l'Estany és una de les variants del recorregut que va de Bàscara a Girona i transcorre entre Vilademuls i Terradelles. Fent aquesta ruta passarem per les restes del castell de Vilademuls, del que en destaca la porta monumental i un tram de muralla. L'església de Sant Joan Baptista, també a Vilademuls, que té el seu origen al segle XI i antigament estava integrada al castell. L'església de Sant Martí de Terradelles, amb l'edifici actual aixecat durant el segle XVIII i un prominent campanar decorat amb teules ceràmiques policromades. També passarem per l'església de Sant Esteve de Guialbes, amb una enorme torre campanar de planta quadrada i elements de defensa, i acabarem a la coneguda ermita de Sant Mer,
punt encara avui de peregrinatge durant l'aplec que se celebra el diumenge després del 27 de gener. Recordeu que si voleu visitar la Torre de Fallines ho podeu fer sempre que vulgueu i hi podeu accedir fàcilment amb el vostre vehicle. L'accés és lliure i trobareu un plafó informatiu que us donarà més informació i recursos sobre aquest element. I en el proper capítol visitarem la platja d'Espolla, un dels paisatges més singulars i curiosos del Pla de l'Estany. Una rica reserva de fauna i flora que en època de pluges abundants transforma el seu paisatge amb el naixement d'una llacuna natural. És la llar dels coneguts triops, uns crustacis d'origen ancestral, però també d'una abundant varietat d'amfibis o d'un assentament del Paleolític mitjà.